que avui fem pa de pessic marmolat. Tamises la farina juntament amb el llevat. Reserves 2 cullerades ben plenes d'aquesta farina. En un bol gros poses 3 ous, un polsim de sal i bats fins a blanquejar. Vas afegint el sucre a poc fins que quedi ben integrat. Quan ja tinguis aquest punt que trigaràs de 2 a 3 minuts, afegeixes l'oli i després la llet. Segueixes batent aproximadament uns 5 minuts. Li afegeixes essència de vainilla i si no en tens hi pots posar anís. Per últim hi vas afegint la farina a cullerades, a poc fins que quedi ben incorporada a la massa. La reparteixes en 2 bols a parts iguals. En un d'ells hi afegeixes la farina que tenies reservada i ho remenes fins a integrar-ho, i en l'altre hi afegeixes el cacau i fas el mateix. Prepares un recipient a la mida de l'olla que utilitzaràs. Hi poses un paper de forn que prèviament l'hauràs mullat i escorregut perquè s'adapti bé al recipient. I aniràs posant cullerots de massa. Primer començaràs per la de vainilla, continuant per la de xocolata, i així alternativament. Quan ja hagis acabat tota la massa, taparàs el recipient amb paper d'alumini. Prepares l'olla per fer el bany Maria. Hi poses aigua, introdueixes el recipient i segueixes emplenant fins que arribi aproximadament a la meitat. Ho portes al foc i quan comenci a bullir, ho tapes i ho mantens durant 30-35 minuts a foc lent. A continuació ja ho podràs parar, ho introdueixes dins la CCM i ho tindràs durant 30 minuts més. Passat aquest temps, treus l'olla i comproves si està cuinat. Punxes amb un palet de fusta i si surt sec és que ja està. Si no t'hagués quedat cuit, el tornes a posar al foc i el mantens una estona més al bany Maria. El treus del motlle, li retires el paper i el deixes refredar. Per acabar espolvoreges una mica de sucre glaç i ja el pots disfrutar. Queda molt esponjós i algo més humit que fet al forn. Però imagina't que és l'estiu, fa calor i no tens ganes d'engegar-lo, o ets al càmping i no tens forn, doncs ja saps que el pots fer amb la CCM. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.